Aquesta segona setmana, un cop finalitzat el treball amb la màquina, hem començat ja els treballs d'excavació manual més detinguts que ens han permès ja anar definint cada un dels 3 àmbits que tenim previst excavar al llarg d'aquesta campanya. Ara ens trobem en el que és situat més al sud-oest del conjunt, que és un àmbit rectangular del qual encara no en sabem la funcionalitat, però que sí hem definit clarament que s'hi accedia a través d'una escala i a través també d'aquest portal que comunicava amb un seguit de dependències situades a migdia que actualment estan desaparegudes i que les restes estudiarem més endavant. També en aquest espai hem localitzat un petit armari empotrat que podem veure en aquell racó que, malauradament, el mateix dijous, quan el vam trobar, al vespre va ser destruït parcialment per un acte de vandalisme. Un cop finalitzada l'excavació d'aquest àmbit, procedim a la seva documentació mitjançant l'obtenció de fotografies georreferenciades amb aquestes dianes, amb aquests punts que podeu veure, que després ens permetran reconstruir aquest espai en 3D i poder-lo tant mostrar a nivell divulgatiu com analitzar-lo perquè arqueològicament puguem interpretar la seva funcionalitat i la seva estructura original. Ara ens trobem a la dependència central de les 3 que tenim previst estudiar aquest any. Es tracta d'un àmbit també de caràcter rectangular que no comunica amb el que acabem de veure i on el més destacable és el retall a la roca d'aquesta espècie de fornícula de la qual encara no en sabem la funcionalitat. No sabem si era una mena d'aldar o tenia alguna altra funcionalitat. També destaca aquí el fet de que al voltant han aparegut excavats a la roca alguns forats de pal que també haurem de veure quina disposició presenten per mirar d'interpretar el seu sentit i la seva funció. Aquestes 2 primeres setmanes ens han permès avançar molt en els treballs que teníem programats. Al meu darrere podeu veure com s'està iniciant l'excavació de la tercera de les dependències i durant la tercera setmana, a banda de completar l'estudi i documentació de cada un d'aquests àmbits, també començarem a documentar i a identificar totes les restes de senyals, encaixos, forats de pal, etc., que es troben en la part de roca que queda fora dels àmbits que ara estem estudiant.